Montlora. Aquí baix el Coldo, Chris Bevins, la Hati, el Jordi, Deme Lozano, qui més m'he dit, Cuco i Fernando. Han saltat amb 1.500 i bueno, està molt blau, sembla que hi ha una inversió i a veure. El puesto és bestial. Allí es veu la vessant, aquí, ara es veu la vessant. El puesto és guapíssim. És com Massalcoreig, però el doble de gran. Un pantano bastant gran que hi ha abans de Huesca, a mig camí entre Huesca i Montlora.